per un altre 64 que s'havien... El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha passat aquest diumenge per Masquefa per instal·lar una llombarda a Stolperstein, dedicada a Miquel Rovira Isard, que va ser assassinat l'1 de desembre de 1941 al camp de concentració de Gusen, a Àustria. Isard va ser jutge de pau del municipi anoienc durant la Segona República i el 1936 va ser escollit conseller del consistori. Però dos anys després va ser cridat a files davant l'ofensiva de l'exèrcit franquista. Rovira va ser detingut i va passar per diversos camps de concentració, a més del de Gusen, també a Mauthausen. La llombarda Stolperstein s'ha col·locat davant l'última residència on Miquel Rovira Isard va viure a Masquefa, un element que ha arribat gràcies a l'Ajuntament i al Memorial Democràtic de Catalunya amb l'objectiu de fomentar la memòria de les víctimes del nazisme i fer una tasca pedagògica per homenatjar i divulgar la figura i el llegat de persones que van donar la seva vida per la llibertat.